Vaig escollir aquest màster, si bé perquè em va semblar interessant quan van fer la informació oberta a la UDL, perquè quan vaig acabar la carrera de dret no tenia molt clar si el dia de demà em volia dedicar al sector públic o al sector privat. Així que una manera de no tancar-me portes va ser fer el doble màster que inclou el màster professionalitzador en l'advocacia i també el màster en sistema de justícia penal, per tal que el dia de demà em pogués dedicar també, si ho volia, seguir en el món acadèmic o el món fins i tot de la investigació. Vaig decidir cursar aquest màster perquè ja quan ja acabàvem el quart curs vam fer una sessió informativa on ens van informar dels principals màsters que hi havia, l'oferta formativa. I allí va ser on per primera vegada vaig rebre informació sobre el màster de Sistema de Justícia Penal, una matèria que a mi m'interessa molt, i a partir de llavors em vaig començar a informar i és el que, deixem-ho, a partir d'on vaig començar a considerar poder ser alumne d'aquest màster. La meva experiència va ser molt enriquidora perquè em va permetre no només repassar conceptes de la carrera, sinó també aprofundir en ells i també descobrir altres coneixements més enllà dels aspectes estrictament jurídics o les disciplines jurídiques, com són, per exemple, la victimologia i la criminologia, que pel dia de demà són molt interessants de cara, sobretot, a la continuació en el món acadèmic o en el món de la investigació. I a banda, el fet que fos semipresencial, en el meu cas em va ser molt pràctic perquè vaig poder compaginar l'estudi del màster en Sistema de Justícia Penal amb el màster en l'advocacia i també amb formar part d'un equip d'investigació. Ara mateix soc doctorant aquí a la UDL, estic fent la meva tesi doctoral aquí i a més també estic treballant a la UDL com a investigador predoctoral. Per tant, el que m'ha permès aquest màster és no només optar a poder fer la meva tesi doctoral, sinó a més poder aconseguir un contracte laboral vinculat a la universitat i poder estar estudiant i treballant alhora, el qual crec que és una situació que per a un jove de la meva edat avui en dia és molt positiu. Actualment soc personal docent investigador a la Universitat de Lleida i això significa que, des d'una banda, soc estudiant de doctorat i això és gràcies al màster en Sistema de Justícia Penal, que és qui em va permetre accedir a aquest programa de doctorat, i d'altra banda exerceixo també activitats docents dins de la universitat i també podem dir que aquest contracte o aquesta vinculació amb la universitat i amb el món acadèmic és gràcies al màster que he cursat i als estudis de doctorat.